aquesta de Business Angel és una feina que no només és diners, és una feina que dona confiança, perquè estàs invertint en un projecte empresarial que no és teu, que és d'un tercer, i que a més els hi permeten als inversors participar una mica en la gestió. Llavors aquí es tracta de que algú que té un projecte emprenedor potent pugui parlar directament amb la persona que té, primer, uns diners i, segon, molt important, una experiència i unes ganes d'implicar-se en projectes diferents. Per tant, aquesta persona pràcticament es converteix en el teu auditor, en el teu consultor i en el teu banc. Perquè la renovació del teixit empresarial català és un element clau i per continuar generant oportunitats de creixement en l'economia. De fet, el que oferim precisament és formar part d'una empresa amb molt de potencial de creixement, amb un mercat que té molt de potencial de creixement i que precisament ara està a l'inici. Aleshores, formar part d'una cosa que pot créixer molt en el futur, doncs realment pot arribar a ser interessant per alguns inversors. Ja hem palpat el mercat, ja estem començant a vendre i sabem que hi ha demanda i realment la tenim. O sigui, l'únic que hem de fer és l'última espanteta per poder començar a entregar motos i començar a fer girar la roda. Bueno, lo que ofrecemos sobre todo es la posibilidad de crecer en el mundo de aparatos médicos. Nosotros sobre todo lo que estamos buscando es capital para poder invertir en más desarrollo de nuestro producto y dar a conocer mejor nuestro producto con fabricantes de monitores de paciente. Nuestro enfoque es sobre todo en Asia, con lo cual también buscamos un partner, un inversor que tenga conocimiento del sector de Asia-Pacífico, que nos pueda ayudar a entrar en ese mercado y a empujar y promover nuestro producto.